Per sortir de la crisi millor de com ja hem entrat, cal tenir molt clares les prioritats, senyora presidenta. I és per aquest motiu que avui li formulo aquesta pregunta. Gràcies. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Castells, per aquesta pregunta que fa referència a una de les qüestions que se'ns dubten d'afrontar d'una forma unànime tota la societat de les Illes Balears. I vull començar. Des de Més per Menorca li proposem 6 prioritats per encarar de cara al futur. En primer lloc, avançar de forma decidida cap a la descarbonització. Per tant, apostar per les energies renovables, sense concessions, i pel transport net, tant públic com privat. En segon lloc, protegir la indústria manufacturera, ajudant-la a ser més eficient i competitiva, i a la vegada afavorir el sorgiment de noves activitats d'economia digital. En tercer lloc, dirigir les inversions i la construcció cap a la sostenibilitat, per exemple, amb rehabilitació energètica d'edificis o cicle de l'aigua. En quart lloc, apostar pel coneixement com a actiu econòmic, el coneixement com a actiu econòmic, la qual cosa vol dir apostar per l'educació en tots els seus nivells, per l'art i la cultura i per la recerca. En cinquè lloc, alimentació de qualitat, que vol dir suport a l'agricultura i al comerç de proximitat. I finalment, i no per això menys important, vetllar per la nostra biodiversitat i el nostre paisatge, la qual cosa implica la noció d'economia circular i la reducció de residus. Ser més eficients, aconseguir més amb menys, generar ocupació més estable i de més qualitat. D'això també se'n diu productivitat, la gran assignatura pendent del que fins ara era el nostre model econòmic. Aquestes són les bases del programa econòmic que li proposam des de Més per Menorca i que esperem poder compartir en aquest Parlament. Moltes gràcies.